Ahir el porter titular de l'Ontinyent, Raúl Poveda, passava per la Vicaria. Amb el 3-0 de l'anada, res no feia pensar que l'ascens estaria en perill. I no va dubtar a cedir el seu lloc a la porteria a Ivan Vallès, de 19 anys i en edat juvenil. Vallès només havia jugat 90 minuts en tota la temporada. Els nervis i la falta de ritme van fer que encaixés 3 gols, amb els quals l'Alavés B igualava l'eliminatòria. Després d'una pròrroga sense gols, temps per als penals. Llançament d'Iglesias i aturada de Vallès. Començava a agafar forma la gesta del jove porter, que es va convertir en l'heroi del partit quan davant del llançament de John Ander va fer una segona parada, la seva intervenció destacada. I l'encert de José Antonio Soler en el 2-4 definitiu van fer que l'Ontinyent recuperés la categoria al cap de 4 temporades. I mentre es casava a Raúl Poveda, encara li va quedar temps per felicitar el seu company d'equip. Amb un eloqüent "moltes gràcies, mestre", tots van quedar contents amb l'ascens de l'equip a segona B.